Temps ara per a l'espai de l'entrevista. Avui tenim amb nosaltres a Xavier Pallarès, delegat territorial del govern a les Terres de l'Ebre. Xavier Pallarès, bon dia. Hola, molt bon dia. Sembla que avui, finalment, hi ha reunió entre PADESA i el comitè d'empresa arran del brot detectat a Amposta. Els sindicats reclamen que s'investigui què ha passat per a que s'hagi pogut reproduir aquest brot de Covid-19 a Amposta. Primer va haver, recordem el cas de Roquetes, ara a Amposta, i els treballadors es queixen també de falta d'informació. Pel que sabeu, el govern, què ha pogut fallar a PADESA per a que s'hagi produït un nou brot ara a Amposta? Bé, primer que res, nosaltres en PADESA des del minut zero tenim unes converses molt fluides. Esta setmana, per exemple, el dissabte va ser la primera reunió que vam tindre sobre el tema d'Amposta, dilluns ens vam tornar a reunir, ahir ens vam tornar a reunir, finalment hi haurà esta reunió entre el comitè d'empresa, que penso que és important. Me sembla que PADESA també vol donar explicacions, bàsicament per a explicar la situació en la que es troba, però aquí hi ha que fer una sèrie de distincions. El primer brot que es produeix a PADESA no es produeix dins de la pròpia empresa, sinó que es produeix pels típics sopars, dinars, berenars, trobades lògiques que es fan entre la gent, i es produeix fora, i això crea un efecte que fa que la situació es compliqui, en aquest cas a la planta de Roquetes. Aplicant tot un seguit de mesures, s'aconsegueix parar, i la veritat que estem molt contents i satisfets de la manera en què s'ha fet. Ara, malauradament, dijous ens surten una altra vegada les alarmes, en aquest cas, de la mateixa empresa a la ciutat d'Amposta. No hi ha una causa-efecte, no hi ha una relació concreta d'un lloc a l'altre, sinó tot el contrari, i bé, les mesures que s'estan portant a terme per part de l'empresa en recomanacions del Departament de Salut, a part de les explicacions que fan els monitors als pàrquings, dient, escolta, la gent han de vindre en careta, no han de vindre més de dues persones en un cotxe, a les línies de treball han de portar la careta ben posada, no la careta mal posada. Quan surten a fumar, si és que algú fume, s'han de guardar aquestes distàncies de seguretat. Quan se menja, també s'ha de parar a compte. Quan se va a casa, també s'ha de parar a compte. Bé, s'ha ficat tot un seguit de mesures, i l'empresa, inclús ja me consta que també sancions, en aquest cas als treballadors, que incompleixen aquestes recomanacions que s'han de fer pel bé comú. Insisteixo, estem en aquest punt. Els últims cribatges han sortit millor ja de la ciutat del que és la instal·lació que tenim a la ciutat d'Amposta, i la cosa, com a mínim, creuem els dits, jo penso que comença a estar ben reconduït un altre cop. Tenim l'experiència, en aquest cas, de Roquetes, i l'hem aplicat a la ciutat d'Amposta. La primera cosa que quan vam tindre el primer brot, en aquest cas un tema càrnic, va ser posar-los en contacte en empreses càrniques de Lleida, Guissona, que van tindre episodis similars, de molta més magnitud, perquè evidentment l'empresa és molt més gran, i hem intentat aplicar el mateix que s'ha aplicat a altres llocs. I això ha fet que, jo entenc que la ciutadania, no, s'ha de tancar, s'ha de tancar. Bé, abans de tancar, pensem que PADESA és una empresa de carn, per tant, és una empresa de les quals són considerades com a empreses bàsiques per donar alimentació a la població. S'ha reduït els torns, per tant, el ritme de treball s'ha alentit moltíssim, bàsicament perquè s'havia anat molta gent a casa a fer, entre comilles, la quarantena, i per tant, això ha fet una reducció de torns molt importants. Per tant, jo espero i desitjo que l'empresa, en els seus treballadors, tingui els contactes que han de tindre, que és el lògic i el normal, i donar aquesta tranquil·litat que jo em sembla que per part de l'empresa i per part del govern estem fent el que bonament podem fer, i jo estic confiat que el brot d'Amposta el podrem controlar igual que vam controlar el de Roquetes. Hi ha hagut veus crítiques pel fet que no hi ha hagut prou transparència per part de l'empresa. He notat manca d'explicacions, però pel que m'està dient, sí que la comunicació entre l'empresa i el govern, el Departament de Salut, sí que ha estat fluida, i en tot moment sí que hi ha hagut aquesta transparència que sí que se li reclama, podem dir, des de l'opinió pública i, per exemple, també des dels sindicats. Des del minut zero ha existit aquesta comunicació entre el que és l'empresa-govern, i govern englobo aquí el Departament de Salut, el Departament d'Empresa i el propi govern de la Generalitat, en aquest cas, en la figura del delegat del govern. També hem tingut una fluïdesa en l'Ajuntament de Roquetes al seu moment i a l'Ajuntament d'Amposta ara en aquests moments, i en la totalitat dels alcaldes veïns, que també vam fer una reunió amb els alcaldes per explicar-los totes les mesures que s'havia pres per part, en aquest cas, de l'empresa,
aconsellades, en aquest cas, per part del Departament de Salut, que, insisteixo, hem estat i estem molt al damunt, i avui no tenim, precisament, si no surt cap cosa rara, no tenim cap reunió, però demà tornem a tindre reunió. Per tant, vol dir que dia sí, dia no, anem fent aquest seguiment, que penso que és bàsic i normal. L'empresa, evidentment, els seus comunicats, això és un tema d'una empresa privada, ells han de fer el que ells creguen convenient, però jo celebro que finalment en el comitè d'empresa, en els sindicats, que són bàsics per al bon funcionament de l'empresa, jo escoltava una senyora que parlava i m'agradava molt el que ha dit, escolta, és que Padesa té una cosa que té molt bons treballadors. Bé, això m'alegra perquè penso que és l'important d'una empresa, és el producte que fa, però per a fer aquest producte ha de haver molt bons treballadors i aquesta comunicació és vital i bàsica. Abans comentava que hi ha hagut veus que han demanat el tancament de Padesa i ens comentaves que en ser un servei essencial és complicat poder tancar la planta. En tot cas, sí que l'empresa ha dit, en el cas d'Amposta, per exemple, que està funcionant al 20% de la seva capacitat, ja que no només té treballadors en quarantena, sinó també altres en aïllament preventiu per haver estat en contacte amb treballadors positius. No sé si això també va passar a Roquetes, perquè en aquell cas no es va acabar d'informar prou bé. Sí, perquè potser el principi, teniu raó, era el principi, ens va agarrar tots allò una miqueta amb el pas canviat, però també va haver una reducció molt important de torns, i no sé si es va arribar al 20%, però sí que al 50% assegurat, i va haver una reducció molt important de la seva producció. En el tema de les empreses càrniques, que són empreses que són necessàries per al dia a dia, després hi ha un altre tema que la gent a vegades no obliden o simplement no saben. Una empresa com la que tenim aquí, cada dia naixen una quantitat de pollets molt gran, 70, 80 mil, 90 mil pollets que s'han de posar a un lloc, que és una granja. I per a posar aquests pollets a la granja, els polls grans han de sortir i han d'anar a l'escorxador. Per tant, és una cadena. El moment que trenques aquesta cadena és molt complicat. I aquell granger que té els pollastres o els pavos i li diuen, no, escolti, és que els ha de tindre 3 dies més. Aquells pavos o aquells pollastres mengen molt més perquè són molt més grans. Per tant, vol dir que el pienso que també fa Padesa ha de multiplicar la quantitat de pienso que ha de fer perquè aquells animals... En definitiva, és una cadena que no és el mateix tancar una empresa que fa tornillos. Podríem tancar una empresa que simplement els operaris on treballen cadena i van posant els tornillos i les tuerques i tal i que qual, i tanques, i és un problema, però tanques. El problema és que aquí hi ha un tema de sanitat animal que complica encara molt més la situació. Per tant, jo diria que és una empresa que no és molt fàcil el seu tancament. Jo entenc totes les veus de la gent, entenc que aquest tema no ens agrada a ningú, però insisteixo, per part del govern hem intentat fer el millor que hem sabut i espero i desitjo que m'ho puguem sortir. No sé si creu que si les coses s'haguessin explicat bé, potser per part de l'opinió pública, de la ciutadania, s'entendria la situació de Padesa, tot i que ara sembla que hi ha moltes crítiques. Per exemple, també veus com l'alcalde d'Amposta ha demanat que no es criminalitzi l'empresa, però potser sí que ha faltat aquest punt d'informar exactament del que estava passant i per què no es tancava i per què s'havia de mantenir en funcionament la planta. Segur que ha faltat aquesta falta d'informació. Jo, per la part que ens correspon al govern, nosaltres des del Departament de Salut hem anat fent notes de premsa, hem anat últimament a la setmana intensificament, precisament pel que estem parlant i el que estem dient, perquè hem donat també... Perquè a vegades el dia a dia no únicament tenim el tema de Padesa, clar, tenim molts fronts oberts. El tema del coronavirus és un tema molt important, però tenim el tema del restaurador. El dia a dia fa que tinguis que anar i dius, ostres, i a vegades no pensem prou en comunicar, quan és també una de les virtuts o les necessitats que té la gent. Per tant, insisteixo, és cert, la falta de comunicació en aquest cas ha sigut gran i ara jo també celebro molt que per part de l'empresa facin també la seva comunicació, perquè en definitiva és una empresa privada que nosaltres des del Departament de Salut podem aconsellar, podem fer. L'empresa ha fet molts cribatges, que també els ha costejat ells baix els seus diners, vull dir, no són diners públics, sinó que són diners que s'han gastat ells com a empresa, exigits en aquest cas pel Departament de Salut, i bé, a vegades falta explicar tota la feina que fas, i això és cert, ens hi trobem en molts àmbits, i evidentment quan tractem temes de salut que ens afecten a tots nosaltres, jo penso que hauríem de ser una miqueta més sensibles dels que som, i això és cert. A banda del brot de Padesa, este d'Amposta i el de Roquetes, us preocupa alguna altra situació a les Terres de l'Ebre? També vam conèixer este cap de setmana un brot a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús que arribava a 14 positius. No sé si estan preocupats per alguna altra situació ara mateix. Per tots en general, perquè tindre totes les residències com les tenim, de la manera que han passat la primera part de la pandèmia, jo diria que la van passar en nota alta, va haver que també, primer ja lo sabia fer les coses i fer-les ben fetes i per tant aquí la felicitació a tots els professionals.
del món educatiu, del món sanitari, del món residencial, a les pròpies empreses, a la ciutadania en general. Però també hi ha una part de sort, perquè això de la pandèmia aquesta, jo no conec ningú encara que digui, no, escolta, això es produeix precisament per tocar este got o per tocar esta taula, abans ens feien posar guants pràcticament per a tot, ara ja no cal. En definitiva, és una cosa que ens ha agafat tots una mica desconeixent la situació. Ara ja es coneix molt més, per tant, també això ha fet que la intensitat als centres sanitaris, que vol dir el tema dels hospitals, el tema sobretot el tema de les UCIs, ho tenim molt més controlat. Què vull dir? Ostres, en això estem molt més tranquils, perquè veiem que l'actuació és molt més ràpida, la quantitat de proves, les PCRs, hi ha molta gent asimptomàtica. A Padesa, una de les coses que ens ha sobtat, i als professionals de salut també, és el tema d'asimptomàtic. D'aquests últims cribatges, aquestes 60 i escaig persones que es va parlar del dijous, si no recordo malament, hi havia gairebé un 25 o 30% asimptomàtics. I clar, i asimptomàtics pot ser tu, pot ser jo, pot ser qualsevol persona que ens escolta, que es troba bé, o que allò que no s'acaba de trobar bé, però bueno, que pots fer la teva activitat i tu no penses que no ho tens, i resulta que sí que ho tens i estàs contagiant els teus més propers. Bé, per tant, el tema dels asimptomàtics ens preocupa molt, ens preocupen les residències, ens preocupa sobretot el servei sanitari. Els col·legis, tot i el començament dels col·les, tots diem la frase típica, va, en una setmana tots a casa. Bé, doncs s'ha anat controlant. Vol dir que els col·legis s'han fet bé les coses i espero que aquestes paraules no porten a la mala sort de dir, escolta, ara resulta que demà tenim un brot a no sé quin col·le que ens fa no tancar una aula, com passa, amb un fill o el petit lo tinc a casa, perquè precisament una del seu col·le ha donat un positiu i han aïllat els xiquets durant 10 dies i ara està fent des de casa, està estudiant bé. No voldria que això sigués de, ostres, i ara resulta que tenim un brot a un col·legi important. Per tant, estem una mica també intentant que les coses s'han de fer bé, les han de fer bé, la ciutadania ha de fer molt bé les coses, no podem veure imatges com les que vam veure este cap de setmana fora de les Terres de l'Ebre, en aquest cas a la ciutat de Barcelona, de botellons i botellons i botellons. Jo em penso que la gent jove ho està fent molt bé, i jo entenc que hi ha gent jove que el dissabte de nit se troba no sé on a una casa i feien un poquet de... Però escolta, en seguretat, posant-se la mascareta, cada un ve ben del seu got i sent conscients que aquesta cosa l'hem de fer entre tots, i si no ho fem entre tots, patirem. Ara parlava del comportament de la gent jove. Una de les mesures que està damunt de la taula ara mateix és la possibilitat d'imposar un toc de queda. No sé com ho veu vostè, la possibilitat d'imposar un toc de queda. Perquè al final tot són reducció de drets. Clar, dius, ostres, si estàs d'acord, no hi estic d'acord. Si s'ha de fer, si és el primer de creure meu. Però jo penso que el toc de queda, en lloc que me'l posen, és més bonic que me'l autoimposarem. Per tant, si jo a partir de les 10 de la nit o de les 8 de la tarda no tinc que anar enlloc, perquè no tinc que anar enlloc, doncs ostres, me quedo a casa. I prefereixo quedar-me a casa que no pas que hi hagi algú que m'obligo a quedar-me a casa. Perquè la gent també som d'una manera que quan mos prohibeixen una cosa més volen fer aquella cosa. Per tant, jo penso que el millor és autoimposar-nos, i això ho vam dir des del minut zero, no hi ha millor prevenció que l'autoprotecció. Mascareta, distància social, mans netes, i per tant això és el que hem de procurar fer. Per tant, jo me sap greu esta restricció de drets que al final s'està fent a la ciutadania, però també entenc que quan se fan és perquè no es pot passar per més. Per tant, abans que ens ho facin, home, reaccionem i ens ho autoimposem, que d'aquesta manera, si he de sortir a casa de no sé qui, ho he d'anar a veure a no sé quin parent perquè no s'acaba de trobar bé, no cal mirar si em veuen o no em veuen. Ostres, jo penso que les coses més val fer-les abans que me'ls obliguin a fer. Una de les decisions últimes del govern que ha causat polèmica és el tancament de bars i restaurants durant 15 dies. A Tortosa, per exemple, el sector de l'hostaleria surt pràcticament cada dia a protestar, a fer sentir la seva veu. Crec que ahir mateix vostè va tindre oportunitat de reunir-se amb ells i una mica els va vindre a donar la raó, el fet que entenia el seu malestar i que ho traslladaria al govern. Els hi vaig agrair moltíssim que... Jo, malauradament, divendres no vaig poder estar perquè estava precisament amb el conseller Tremosa parlant de la problemàtica del sector de la restauració i el meu compromís va ser precisament reunir-me amb el sector. Vaig agrair molt la reunió que vam tindre, va ser una reunió molt cordial, que em van traslladar molt ràpidament les seues inquietuds, que les comparteixo al 100%. Vaig, com a màxim responsable de la Generalitat del Territori, ho vaig traslladar ràpidament a la reunió de govern que teníem precisament ahir a les 12 del migdia.
Ho traslladaré al propi conseller Tremosa, en tenir oportunitat, i si puc, faré que els propis hostalers ho puguen transmetre ells directament al conseller Tremosa. I al final em van dir una cosa que jo penso que és la clau de totes, no? No hi ha millor subvenció que nosaltres pugueu obrir el dia 31. Clar, perquè al final dius, ostres, són gent que volen treballar. Dius, escolta, és que nosaltres volem subvenció per sobre... No, és que al final no es tracta de rebre una subvenció, se tracta de que la gent vol treballar. I jo penso que l'hostaleria està fent una feina molt, molt important, i una de les coses que també vam arribar a parlar, i jo també he traslladat, és que al final, quan s'obri el sector de l'hostaleria, que arribarà un moment que s'obrirà, jo em sembla que s'ha de fer tot un seguit d'inspeccions i no s'ha de denunciar, sinó en aquell hosteler que té el seu restaurant, el seu bar, i les coses no s'estan fent bé, la primera vegada s'ha d'advertir. I la segona vegada, la sanció ha de ser tindre'l tancat 15 dies per a que aplico les normes i les mesures que els altres, els seus veïns, han aplicat. Jo soc usuari de l'hostaleria perquè visco a Arnes, treballo a Tortosa, per tant, al migdia he d'anar a dinar. I jo, la veritat, que des de la pandèmia estic veient els restaurants que he anat d'aquí de la ciutat, perquè bàsicament me moc aquí a la ciutat de Tortosa, és que les condicions d'higiene, d'ús de mascareta, de distància, són excepcionals. I, per tant, jo els felicito perquè ho han fet molt bé. I em sap greu que al final se'ls hagi tancat. El que passa és que no se'ls tanquen ells pel que han fet, sinó se'ls tanquen precisament pel que estem dient, per evitar la mobilitat, per evitar que la gent tinguem l'excusa de sortir. Bé, s'ha fet d'esta manera, i jo espero i desitjo que el dia 31 aquesta gent puguin obrir. Hi ha possibilitat que es prorrogui més enllà del dia 31? Sí, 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 hi ha possibilitat que es prorrogui, hi ha possibilitat que demà passa no sé què i aplico el toque de queda que diuen, hi ha possibilitat que ens tanquem tots a casa. Estem en una situació que, aviam, la possibilitat està oberta si tots no fem les coses ben fetes. Si continuem fent el que ha sortit a les imatges televisives aquest últim cap de setmana, no és que hi hagi possibilitat, és que serà. I, per tant, hem d'intentar, perquè, és clar, si volem arribar a l'època nadalenca, que vol dir que la gent consumeix més, que la gent va més als restaurants, que la gent va més a comprar, que la gent té més relació social, si volem arribar a Nadal en unes condicions, com a mínim, òptimes, entre comilles, malauradament hem de fer el que estem fent. Deixem de banda, si li sembla, la pandèmia de la Covid-19. Parlem ara dels ajuts dels aiguats del 2018. Algunes informacions de la cadena SER apunten que s'haurien perdut a les Terres de l'Ebre 4,6 milions d'euros en ajuts pels criteris restrictius imposats per la Generalitat. Hi ha hagut queixes d'alguns alcaldes que havien vingut denunciant aquesta situació. Sembla que aquestes resolucions són provisionals. No es pot explicar què ha passat perquè al final gran part d'aquests diners no hagin acabat arribant als ajuntaments? Bé, jo diria que... No seria jo qui jutja un titular, evidentment, però jo diria que no és que no han arribat a les Terres de l'Ebre. Jo el que diria és que la Generalitat no interpreta les bases. La Generalitat, els tècnics de la Generalitat, al final no és un tema polític, jo ho vaig dir al seu moment, això és un tema tècnic. Els tècnics al final el que fan és aplicar les bases. L'estat espanyol té una línia d'ajuts que els ajuntaments, des de sempre, això no és un fet d'ara, d'aquestes aigües de fa dos anys, i que sol afecten al municipi, això afecta a tot l'estat espanyol. Per tant, és les mateixes bases que s'apliquen a Arnes que a Guadalajara, exactament les mateixes. Per tant, hi ha una línia d'ajuts que els ajuntaments, si creuen convenient, ho sol·liciten. Llavors tu fas una primera sol·licitud, que és una aproximació de danys, i és ahir les fotos que farem tots els polítics, i veiem el mal que s'ha fet, i l'Ajuntament fa això val 10 milions, això val 4, això val 28, i en base a això es fa una previsió de fons que es diu. L'Estat, en base a aquesta previsió de fons, ingressa uns diners a la Generalitat, i llavors els tècnics de la Generalitat apliquen les bases, que són les bases que s'apliquen, insisteixo, a Càdiz, a tot l'estat espanyol i, evidentment, mentre estiguem dintre d'Espanya, a Catalunya. No és una interpretació de bases, és una aplicació de bases. I en concret, amb l'alcalde d'Alcanar n'han parlat moltes vegades i en la pandèmia han fet moltes reunions, no una, moltes reunions amb la secretària general, amb la directora general, amb diferents alcaldes. I sempre em diu el mateix, això no és un tema... És un tema de com interpretem les bases, és com apliquem aquestes bases. I si a hores d'ara l'alcalde d'Alcanar encara té dubtes, no cal que parli amb el conseller ni que parli... Escolta, que truqui a la porta de la vora del seu despatx, que té el seu secretari, i el seu secretari l'explicarà perquè ho sap perfectament.
Per tant, al moment que volem continuar en aquesta lluita, ja entenem que això no és un problema tècnic, això és un problema polític. I se'n vol treure rendiment polític. Per tant, jo aquí com a delegat del govern estic a disposició dels alcaldes, hem fet 26 reunions sobre aquest tema. Insisteixo, la Generalitat no interpreta bases, sinó que la Generalitat el que fa és aplicar les bases. I torno a dir el mateix, si en aquestes bases no estem contents, qualsevol grup representat a Madrid pot presentar una modificació de la llei i si tots els grups, en aquest cas del govern central, volen modificar aquestes bases, doncs que les modifiquin. Però a hores d'ara, avui, no hi ha hagut cap grup parlamentari que hagi presentat cap modificació d'aquestes bases. Per tant, podem discutir, podem barallar, podem dir que aquell és molt bo, aquell és molt dolent, però si hi ha unes bases, tu t'aculls en aquelles bases. Si aquelles bases, el que tu demanes, t'ho accepten, tu cobres. La Generalitat i el delegat del govern el que no farà serà prevaricar. Perquè jo no puc prevaricar. Jo no puc dir anar en contra del criteri que m'aplica el meu tècnic de la delegació del govern. Jo he sigut alcalde 22 anys, 23, i he tingut insults adequats, recordo-los l'any 2000, i vaig demanar precisament aquests ajuts. I em van donar el que les bases preveien. Jo el que no acabo d'entendre és aquest enrenou que s'ha fet, a no ser que sigui algo que va més enllà del que a mi se m'escapa, que s'hagi promès que s'arreglarà tot un seguit de camins i al final resulta que les bases no et contemplen que es puguin arreglar aquests camins i tu vulguis buscar culpables. Bé, potser ets el culpable, ja us diré. Però, evidentment, insisteixo, la Generalitat de cap de les maneres interpreta cap base. No s'han modificat aquestes bases. No s'han fet unes bases a esquena del poble, com també s'ha dit. No, són unes bases que existeixen i la Generalitat el que fa és aplicar aquestes bases. I si l'alcalde o els alcaldes no estan d'acord en aquestes bases, que parlen amb els seus partits polítics, que presenten a Madrid una iniciativa i que es modifiquen aquestes bases. I és més, i si encara en aquestes paraules que diu el delegat del govern no ho entenen o no ho volen entendre o no estan d'acord, que piquen a la porta de la persona que ells tenen la seva màxima confiança, que és el fedatari públic, que és el secretari dels ajuntaments, i el secretari de l'Ajuntament estic segur que l'explicarà el mateix que l'estic explicant jo. La realitat, però, és que 4,6 milions no arribaran als ajuntaments, sigui pels motius que sigui. No sé si hi ha possibilitat d'una segona convocatòria per tal de poder repartir més diners o no. A instàncies del govern central hi ha el que hi ha. Una altra cosa és el govern... Jo per això el que dia és... arran de tots aquests fets que han succeït a tota Catalunya, el Tempesta de la Glòria, tot el seguit de desastres que tenim. Abans hi havia una vinguda d'aigua molt forta, cada 2-3 anys teníem un desastre i venien les barrancades i feia molt mal i s'actuava. Ara, malauradament, degut al canvi climàtic, això està succeint cada 2 per 3. Des del govern de la Generalitat, des de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, s'ha treballat i es treballa la possibilitat que això es concentri en un únic departament que tingui plenes competències. D'aquesta manera, què faríem? Faríem una bossa econòmica per a poder atendre totes aquestes desgràcies, diguem-ho així, i que els diners també del govern central vinguessin en aquesta bossa. I a partir d'aquí poguessin fer la seva distribució. Per què això? Perquè veiem que, degut al canvi climàtic, insisteixo pel mateix que dic, cada 2 per 3 tenim un temporal, cada 2 per 3 tenim no sé què, perquè, escolta, ara portem no sé quants dies que no plou i comencem a preparar paraigües el dia que plourà, que m'ho pegarà 150 litres i baixaran rieres i farà destrosses l'altra vegada. Per tant, no podem actuar de les maneres que actuem ara. Ens hem d'adaptar a la nova circumstància climatològica. I, per tant, això és una aposta que té el govern de la Generalitat, que estic segur que ho podrem fer i espero i desitjo que la propera legislatura, el govern que surti de les urnes, sigui capaç de fer un negociat que pugui atendre aquestes necessitats, precisament perquè no es troben els alcaldes de la manera que diu l'alcalde, en aquest cas, de l'amic d'alcalde d'Alcanar, que se sent una mica allò desprotegit, diguem-ho així. Senyor Pallarès, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per ser avui al nostre programa. Un altre dia parlarem d'altres temes. Moltes gràcies un dia més per estar al nostre programa. Molt bé, moltes gràcies.